La G600 entre Tordera i Blanes és la carretera amb més concentració d'accidents de vehicles pesants. A la carretera G600, doncs, entre Tordera i Blanes, un de cada tres accidents són de vehicles d'alt tonatge. En el panorama català, aquest any, 2021, han mort 135 persones en accidents a les carreteres, el que suposa un 23% menys que el nombre de víctimes mortals al 2019. Destacant dades com que 8 de cada 10 víctimes mortals aquest 2021 són homes, i també que quasi la meitat de les 135 víctimes són de col·lectius vulnerables, concretament motoristes, vianants i ciclistes.